Don Guillem de Montrodon, adreny de dia de balla, voltat de comtes i ducs, en ufanosa colcada. De l'altra sella en l'arçó, sobre arabesca gualdrapa, seu en Jaume nostre rei, no du més corona encara, que la de son cabell d'or que algun àngel li ha deixada. Lo tenia presoner Narbona dins sa muralla. El vencedor de Moret Montrodon li demanava. Montfort no li vol donar, per gendre diu que se'l guarda. Si serà son gendre o no, Montrodon diu al papa. La resposta que li fa al vell Montfort no li agrada. Que torni el rei Aragó i els Pirineus la seva àliga. Catalunya aixeca el front, doble sol avui t'aguaita, la sol que et surt a Orient i el que tix a tramuntana. La que et surt al Pirineu te vol donar una ullada, més ell, infant de 6 anys, no vol ésser vist encara. Ja el veuran a Lleida prou, davant la cort catalana. Abans d'arribar a Berga, s'enfilen per la muntanya, per entre Estela i Caral, de Campllong en veus la plana. Quan són al mig de Campllong, la nit fosca és arribada. Lo Campllong ten com un brès, 2 serres per barana, per coberta un bosc de pins, verds tot l'any com l'esmaragda. Corona immensa de tots, és una hermosa pinassa. Pinatells semblen los pins, entorn de llur sobirana. Geganta dels Pirineus, que per Santa rius de Saba, com una torre son tronc que es bada en 3 branques, com 3 titans rabassuts que sobre els núvols s'abracen per sostenir en l'ocel una cúpula de rama que fa ombra a tot lo pla com una nova muntanya. Don Jaume cau de genolls i en son èxtasi exclama: el Pare, Fill i Esperit, per tots los segles, Hosana. 3 persones i un sol Déu, que aquí s'afirma posada, com en l'arbre de Mambre on Abraham reposava. Fent la senyal de la creu, se recolza la pinassa i la son del paradís a ses parpelles de balla. Don Guillem de Montrodon, que és son àngel de la guarda, l'abriga amb son gran escut, on vermellegen les barres, alça els ulls a l'infinit, que ho viren sa tenda blava, clavetejada d'estels, i al cim la lluna minvanta. En dolça contemplació lo sorprèn lo bes de l'alba. Al bes de l'alba i el seu, don Jaume se desvetllava. He somiat que era gran i d'un vell país monarca, d'un vell país com aqueix entre el mar i la muntanya. Com espí meravellós, mon regne posa 3 branques, foren 3 regnes en un, ma corona els coronava. Esbrinant somni tan dolç, la sol li dóna la cara i esporguida ponent, la mitja lluna s'amaga. La somni del rei infant, lo vell templar i la cava, en extàtica oració, espill de visió més clara. Veu Catalunya la gran,
fer-se més gran i més ample, robant als moros València, prenent-los l'illa daurada. Unides veu a les tres, com les tres cordes d'una arpa, les tres nimfes de xamar d'aquest jardí, les tres gràcies. Més al veure desvetllar lo lligador de Xagarba, profeta el conqueridor, sols li diuen eixa paraula. Preguem que sols Déu és gran, los homes són ombra vana, preguem que sia que espiï l'arbre sagrat de la pàtria.